En les setmanes prèvies a la competició, les germanes Mònica i Sandra Azón en classe Yingling i Natàlia Biedufresne i Laia Tutzó en 470 han presenciat tota mena de contratemps. Primer va ser una gran plaga d'algues que va obligar l'organització a mobilitzar milers de persones i centenars d'embarcacions per netejar la costa. Alguns dies hi havia tanta boira que no es podien veure les boies, però d'entre totes les dificultats, la que més preocupa és la falta de vent. A Qingdao molts navegants es posen les mans al cap, perquè aquí no hi bufa gaire el vent, així que molt hauran de canviar les coses per aportar una mica de vistositat a un esport que sense vent no és gaire espectacular. Mar endins, la sensació de moviment és pràcticament nul·la en dies com aquest, unes condicions que, malgrat tot, podrien afavorir les regatistes catalanes. Nosaltres jo crec que estem molt acostumats, som molt mediterranis en aquest sentit, a les brises tèrmiques, als pocs vents, a la onadeta curta, i aleshores són unes condicions que s'assemblen una mica aquí. Tret de la corrent, que és un factor que se'ns escapa una mica, tot el més em trobo bastant còmode competint, no? Són unes condicions tan especials i que la sort jugarà un paper important i el factor sorpresa que qualsevol pot estar davant. O sigui que serà llarg, difícil i amb molta paciència de fer-ho. I com que amb poc vent és millor navegar amb poc pes, molts participants han hagut de perdre alguns quilos per tenir millors opcions. Per cada modalitat, la competició durarà una setmana, on cada embarcació anirà acumulant punts fins a decidir-se la classificació final. Sergi Vicente, TV3, Qingdao.